La llet materna és la primera font d'anticossos per a un nadó. I això és particularment important quan a les infeccions, la prevenció de les infeccions víriques en general. En aquesta situació de pandèmia no hem d'oblidar, no hem de deixar de fomentar la llet materna com a prevenció. Si repassem la bibliografia, veurem que no hi ha evidència de la transmissió perinatal vertical d'aquest virus, és a dir, abans, durant i després del part en la lactància materna. El risc de la transmissió horitzontal és el mateix que en població general. Per tant, si tenim una mare que té una sospita o un diagnòstic d'infecció per Covid-19, el que hem de fer és recomanar des de l'inici lactància materna. És a dir, des del part, per tant, fer pell en pell, fer lactància materna precoç dintre de la primera hora de vida, tenint en compte sempre les precaucions de fer servir màscara i una bona higiene de mans. Aquesta bona higiene de mans serà amb aigua i sabó durant almenys 20 segons o bé alcohol almenys de 60 graus. En cas de que la mare estigui greu, el que recomana és fer extracció amb tirallets i en cas de que sigui el nen el que té la infecció, les recomanacions seran exactament les mateixes. Sempre tenim en compte que, en general, els nens tenen poca gravetat de la sintomatologia. Per tant, resumint, és important que encoratgem a les mares a fer lactància materna en aquesta situació per donar la màxima protecció als nadons.